Aquí Josep Baltònic, des de Bèlgica, com ja sabeu, perquè no pot ser d'altra manera, sinó segur que seria ja amb vosaltres, compartint aquests moments, comentant aquest documental que se diu No callarem i que per mi és una gran victòria de nosaltres tres, d'en Pablo Hasél, de Nergio i meva, perquè encara així, en les circumstàncies, les conseqüències que estem patint, per la repressió no han aconseguit callar-nos i cadascun de nosaltres té veu i pot seguir dient el que pensa amb els mitjans que té i a la seva manera. I per mi, per nosaltres, crec que això és una gran victòria i el que està clar també és que no haguéssim pogut fer sols de cap manera. Per tant, moltes gràcies a tota la gent que ha participat en aquest projecte de No callarem, en aquest documental. Moltes gràcies a tots vosaltres per visualitzar-lo, per participar en aquesta jornada que s'està fent i moltes gràcies a tota la gent que personalment a mi m'ha fet costat en aquests no només 10 anys de repressió, sinó aquests 5 darrers anys d'exili, perquè jo sol no me n'hagués sortit. Per tant, totes aquestes petites, grans victòries com canviar la Constitució belga, resistir la repressió espanyola i estar 5 anys en llibertat, seguir tenint veu i poder fer els 4 àlbums que he fet aquí a Bèlgica i seguir dempeus també és obra vostra. Per tant, només tenc paraules de gratitud, com veieu. Moltes gràcies i espero que ens puguem veure ben aviat a prop de la tramuntana. Moltes gràcies.